Concurs El gust per la lectura. Ens complau celebrar de manera especial aquest 20è aniversari amb un reconeixement a la feina que heu dut a terme i que ha donat com a fruit treballs d'una gran qualitat. Sense més preàmbuls, però, i donant les gràcies a tothom per acompanyar-nos avui, rebem, ara sí, a l'escenari, amb una cordial aplaudiment, el clown Claret Papiol del Circ Cric, que farà de conductor de l'acte. Doncs bé, anem a començar l'acte donant, evidentment, la bona tarda a tothom que ja l'hem donat abans. Benvinguts a l'acte del lliurament de la 20a edició dels premis. 20a edició, 20 anys. El gust per la lectura. Per mi és un autèntic plaer acompanyar-los a tots vosaltres en un dia tan especial. En un dia tan especial com avui, en primer lloc voldria començar demanant un fort aplaudiment ben merescut per vosaltres mateixos. Poden aplaudir aquí. Podeu aixecar saludant els d'allà. Saludem a tots. Bé, perquè amb els vostres treballs sou els principals protagonistes d'aquest programa El gust per la lectura, que enguany ja celebren, dit aquesta 20a edició. Doncs gràcies a totes i a tots per participar-hi. Aquest aplaudiment, evidentment, és per vosaltres i també per la responsable del Departament d'Ensenyament, la subdirectora general de Llengua i Plurilingüisme, Mònica Perenya, a qui demano que pugi un moment a l'escenari per dirigir-nos unes paraules. Bona tarda. Jo no ho repetiré més vegades. Escolteu, jo seré molt breu, però sí que vull donar-vos la benvinguda avui aquí, donar-vos les gràcies per haver vingut i sobretot felicitar-vos per la feina que heu fet, perquè heu arribat fins aquí, perquè després sabreu qui són els guanyadors i els finalistes i rebreu tots els premis. I també vull dir, com deia el clown aquest que tenim aquí, que aquest és el 20è aniversari d'aquest concurs. Un concurs que va començar fa 20 anys, però que és fruit d'un programa que en fa més de 30. És a dir, des del Departament d'Ensenyament aquest programa es va iniciar fa 30 anys amb l'objectiu d'incentivar el gust per la lectura, per això es diu així. I per què pensem que és interessant o és bo que a la gent li agradi llegir, que s'incentivi des de petitets a les escoles el gust per llegir? Doncs per dues raons principalment. Una, perquè està demostrat que els nens i les nenes, els nois i les noies que llegeixen per gust, que llegeixen a casa seva, a les estones de lleure i també a l'escola, esclar, però els que llegeixen perquè els agrada llegir, perquè els agraden les històries que els proporcionen els llibres, tenen més bons resultats acadèmics, és a dir, treuen més bones notes, aprenen més i millor, perquè són capaços de llegir i comprendre millor allò que llegeixen i, per tant, tot allò que van llegint ho van aprenent i ho van transformant en coneixement. Per tant, només per això ja és important. Però aquí no estem parlant ara de treure bones notes o d'aprendre més i millor, sinó precisament d'aquest plaer, d'aquest hàbit de llegir que ens fa passar molt bones estones perquè ens permet viure aventures o conèixer aventures d'altres persones, identificar-nos amb personatges de les lectures, amb persones o amb nens i nenes que els hi passen altres coses i d'alguna manera és com si al mateix temps que llegim doncs anem vivint diferents vides en diferents
països, en diferents entorns, fins i tot en el futur o en un passat molt llunyà, i per tant és una manera de passar-ho molt bé. Però és que a més vosaltres amb aquests treballs que heu fet i amb aquesta feina que heu fet al voltant de la lectura heu anat encara més enllà i heu transformat allò que heu llegit a classe o allò que heu llegit individualment en vídeos, en audiovisuals, en entrevistes, en uns altres materials o en uns altres treballs, en uns altres productes que us han permès desenvolupar un seguit d'habilitats, habilitats com la creativitat, com el treball en equip, que us permet coordinar-vos o cooperar i entre tots produir nous projectes o nous treballs, us permet desenvolupar la vostra capacitat de comunicació, de traspassar allò que vosaltres sentiu o viviu a altres persones, i totes aquestes són unes habilitats molt importants per vosaltres que d'aquí uns quants anys, cap allà el 2025 o el 2030, començareu a treballar. És a dir, entrareu en un mercat de treball o anireu a la universitat i podreu aprofundir en els vostres estudis, però en un context que ens és molt difícil en aquests moments d'imaginar quin tipus de feines tindreu o haureu de fer, perquè el món va molt ràpid i tecnològicament cada vegada hi ha més eines i més recursos que haureu d'anar aprenent. Però si una cosa tenim clara, nosaltres des del Departament d'Ensenyament, però també molts experts, és que aquestes habilitats que vosaltres heu treballat en aquest projecte, en aquest programa, segur que us seran útils. Comunicar-vos i saber comunicar allò que penseu, transformar la informació que rebeu en un format en un altre, seran segur coses que us serviran en el vostre futur. Per tant, jo us vull felicitar perquè realment els treballs que heu presentat són molt bons i demostren clarament que heu activat tots aquests coneixements. Us vull felicitar a vosaltres i també als vostres professors, als vostres mestres, perquè segur que sense ells no ho hauríeu pogut fer. Ells us han guiat i amb la seva feina del dia a dia us han ajudat a presentar aquests treballs i a treure'n molt bons resultats, com veurem a continuació. Així doncs, moltes felicitats d'en tu i a tots i moltes gràcies per la vostra feina i per Alumnat de cicle superior d'educació primària, el que es diu els textos de referència en aquesta categoria de treball són la primera de les modalitats vinculades a aquesta categoria. Era un treball de grup format per tota la classe que consistia a elaborar una entrevista en profunditat a l'autor del llibre que indagui en els diferents aspectes de la història i en el procés de creació que segueix i enregistrar l'entrevista en vídeo. Així doncs, per la posada en escena i la simulació d'un plató televisiu, per la varietat de les preguntes sobre l'autor, l'obra i el procés d'escriure, així com el treball acurat de les respostes donades, per la rellevància dels temes que s'han triat, que denoten una lectura profunda i crítica de l'obra, el treball finalista de la modalitat B1A ha estat com són els escriptors, alumnes de 5è i 6è, Escola Lluçanès de Prats de Lluçanès.